calia aquesta festa de cluenda de la 35a trobada mundial de penyes del Futbol Club Barcelona. Sabem que heu estat treballant molt dur aquestes jornades també durant el Congrés de Penyes. Doncs una mica més de canya, una mica més de ritme i una mica més de xaranga. Un aplaudiment per ells, posant molt de ritme i molta marxa aquest inici de la cluenda del 35è, la 35a trobada mundial de penyes del Futbol Club Barcelona.